alfabetitzadores. Com vam estar en aquella ocasió, que ho havia conegut des que els seus fills estaven en llibertat a marxar a laboral, com un reporter del diari de Cádiz que li havia una bona portada. Una carpeteta vermella aixecada, davant d'ella más gat. Tu què creus que estarà fent ara el MD? Te'n recordes que ens ho va dir el Manolo Chachi? Vostè li va declarar, encara no era president del PP, ens va explicar alguna cosa sobre fa, perquè els catalanes, diu vostè, que fan coses. Promocionaven la cohesió entre els pobles d'Espanya, Cádiz, Màlaga, Barcelona, Catalunya, de tot arreu, havien vingut molts, comunicar més, compartir més i cooperar més. Eren aquí llistes per fer terra al seu costat, que vam a hacer un raspau a l'estat ben d'aixos. Ets un tractat de la